El professor Gennady Nepper parlarà a primera hora de la tarda i ara ens parlarà el professor Arnau González Vilalta, que és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. Precisament, si no estic equivocat, aquesta tarda ha d'anar a un examen, que és una d'aquelles feines no massa agradables, però que de tant en tant s'han de fer. I, de fet, ens parlarà d'un personatge per mi força desconegut. Ara m'explicava que segurament potser no té massa substància el seu viatge a la Unió Soviètica, però, en tot cas, sí que serà interessant conèixer qui era Josep Grau, amb el que acabarem aquesta primera sessió del segon dia i ens quedaran les tres ponències de la tarda. Amb això li cedeixo la paraula al professor González Vilalta i que ens expliqui qui era Josep Grau Jassans, Sopelana, de la CNT, Esquerra Republicana de Catalunya, dels grups d'acció anarquistes, a l'home dels encàrrecs de Lluís Companys. Bé, després de parlar de Tito, parlar de l'astre rei del sol i d'un meteorit que passa per allà, i a vegades els meteorits impacten i causen tenen més conseqüències que no pas el que veu tothom, no? Però no crec que sigui el cas. Per tant, el que us parlaré bàsicament no és tant del seu viatge i dels dos o tres articles que va escriure, que en parlarem evidentment, sinó de qui era aquest personatge i exemple de què és a dir, quin tipus de figura sindicalista, política, catalanista també, exemplifica durant els anys 20 i 30 del segle XX. Bé, com deia el professor Pic, Josep Grau Jassans és tan desconegut que de fet sabem on neix a Barcelona, 1899, però no sabem amb precisió ni on ni quan mor. Suposem que mor a Mèxic, on arriba l'any 42, després del final de la Guerra Civil i d'escapar de l'ocupació nazi de França, però no tenim la certitud. De fet, quan el Josep em va demanar que parlés de Josep Grau, jo el coneixia, perquè ara veurem, va ser diputat d'Esquerra Republicana, però indagant poca cosa he trobat. La conclusió, de fet, és que m'has provocat un incentiu a l'hora de biografiar mínimament la figura. No sé aquí si tenim estudiants d'història o els de polítiques, no sé si han marxat ja tots aquells que han entrat o no, però bé, sí com sigui, els historiadors basem els nostres interessos en allò que de tant en tant ens crida l'atenció i a vegades en encàrrecs concrets que ens acaben portant a escriure una biografia d'un personatge que de cap de les maneres haguéssim pensat 5 minuts abans que ens ho diguessin, doncs que potser li acabaríem dedicant allò 6 mesos o un any de la nostra vida. Per tant, qui és Josep Grau i Jassans? Doncs és un militant anarquista, taxista, membre de la CNT, que utilitzarà el pseudònim d'Arnaldo Sopelana durant els anys 20. En alguns llocs equivocadament es troba el nom de pila Armand, i que és el prototip de militant revolucionari anarquista passat al catalanisme d'esquerres durant la Segona República. És a dir, passarà de ser, ho veurem ara, un dels responsables de traslladar explosius de la CNT per la ciutat de Barcelona als anys 20, a ser diputat a les Corts Republicanes en nom d'Esquerra Republicana. Passarà de ser taxista a tenir xòfer, cosa que li generarà no poques crítiques. Per tant, de ser un home d'acció de la CNT a, podríem dir, l'home dels encàrrecs del segon president de la Generalitat, Lluís Companys, durant els anys 30. De fet, fotografies seves, aquesta és la que tenim, que és la fotografia oficial del llibret de les Corts Constituents Republicanes de l'any 31, i poca cosa més sabem, vull dir, ho estava buscant ara per posar-vos-ho, però és igual. Si posem el seu nom a Google, que no és de cap de les maneres allò l'Arxiu Mundial ni la Biblioteca Total, però aporta informació, doncs hi trobarem moltes fitxes amb el seu nom, però totes quasi bé amb cap informació. Per tant, de la CNT a l'exili mexicà, passant pel bolxevisme i per Esquerra Republicana de Catalunya. És un cas únic, un cas particular? No, n'hi ha bastants. I també n'hi ha molts d'altres que la CNT o del comunisme acaben al feixisme. És una mostra més de la facilitat amb la qual, durant la primera meitat del segle XX,
milers de persones arreu del món han traçat un camí que els ha portat a vegades d'un extrem a l'altre, passant per vies intermèdies en molts casos. Anem des del final, és a dir, des de l'última etapa de la seva vida fins al viatge a la Unió Soviètica. Ell entra a Esquerra Republicana, el principal partit del catalanisme d'esquerres i moderat durant els anys 30, el 1931. Ho fa de la mà de Lluís Companys, que és un dels caps dels corrents fundadors, i es converteix, de fet, juntament, per exemple, amb Amadeu Aragai, responsable dels Rabassaires, en una mena d'escuder de Companys. Grau-Gesans forma part de tot aquell sector revolucionari d'extrema esquerra, fos més proper a la CNT o fos més proper a corrents socialistes, que durant els anys 30 acabaran entrant al partit i que conformen el que podríem dir el sector obrerista d'Esquerra Republicana de Catalunya. Un partit que, de fet, durant els anys 30 viurà enfrontaments extremadament durs amb la CNT. És a dir, Grau-Gesans i molts d'ells acaben formant part del partit d'ordre dels anys 30, que de fet, des dels governs civils o des de la Conselleria d'Interior o des de la Direcció General de la Policia, acaba reprimint els seus antics companys. Per tant, Grau-Gesans és d'aquells que creu, als anys 30, arribats als anys 30, que es pot conjugar una certa revolució nacionalista i un procés també de, podríem dir, revolució des de dalt proletària. Molt moderat, evidentment. Encara en els primers moments de la Segona República compaginarà la militància amb la CNT i Esquerra Republicana. De fet, com dèiem, ell és taxista. Ell és un membre de l'entourage de Companys, és el seu xòfer, és el seu secretari polític, assalta l'Ajuntament de Barcelona el 14 d'abril del 31 amb Companys, és secretari de Companys al Ministeri de Marina l'any 33 i, de fet, els comentaris crítics i més aviat amb la intenció de ridiculitzar-los que es troben en la bibliografia en la qual apareix, doncs són més que notoris. Quan Companys és ministre de Marina, Grau-Gesans és la taquilla del ministre de Marina. Sabem que Companys, ell és el que li gestiona en gran mesura els diners, Companys explica el mite que feia allò de anava traient bitllets de la butxaca i quan s'acabaven doncs en demanava més. Ell és un dels que estan al voltant de la figura de Lluís Companys. Per tant, és membre del sector obrerista, perquè cal atreure els obrers. Esquerra Republicana vol atreure els obrers. Ho aconseguirà? Bé, diríem que en gran mesura no. I de fet, el que deia al principi, el que m'incentiva mínimament buscar i investigar sobre Grau-Gesans és a proposar una anàlisi a gran escala de les relacions del catalanisme amb l'anarquisme. No només als 30, sinó, si volem, des de finals del segle XIX, però sobretot als anys 30. Ell és diputat a Corts, el 31, el 33 també, per la província de Barcelona, i en les seves intervencions a les Corts Constituents Republicanes bàsicament es centra en qüestions obreres, en qüestions d'ordre públic, en criticar el govern republicà republicano-socialista, d'Azaña i el govern provisional per tota acció que emprengui violentament per reprimir protestes obreres, vagues, aixecaments. Es mostra absolutament indignat per l'actuació de la Força d'Ordre Públic comandada pel Ministeri de Governació a finals del 32, quan es produeixen l'aixecament a l'Alt Llobregat. També critica el govern republicà per Cases Viejas. I no només els critica per la violència, sinó també expressa a les Corts Constituents que el reformisme que la República està portant a la pràctica no és de cap de les maneres suficients per canviar les condicions de vida infrahumanes de miners, obrers i camperols a moltes parts, no només de Catalunya, sinó del conjunt de la República. Per tant, la seva tasca com a diputat no deixa de vincular-lo a corrents obreristes d'esquerres. En les comissions que participa són bàsicament les de treball, on sabem que el PSOE amb Largo Caballero doncs intenta limitar de manera pràcticament absoluta les competències de la Generalitat i, per tant, figures com Grau-Gesans tenen pocs arguments per defensar la gestió que la Generalitat pot fer de l'ordre públic, de les condicions laborals,
de tot l'àmbit del treball obrer, perquè no té competències, però ell participa en aquestes comissions, és crític amb el PSOE, amb la repressió, i no deixa, al final, durant els anys 30, de ser un dels diputats obreristes d'Esquerra Republicana. Però, evidentment, ja no forma part del corrent revolucionari anarquista. Es converteix, per tant, en una figura, allò, per dir-ho d'alguna manera, encara que no fos real, perquè molta gent anava amb corbata i americana, però es converteix en un senyor diputat, en un polític clàssic, en un, com deia aquest homenatge que li fan al març del 33, en un home modest, humil, gran patriota, treballador, però un home més de, dels quadres, no intermedis, sinó dels quadres prou rellevants d'Esquerra Republicana de Catalunya durant els anys 30. Aquesta militància anterior li provocarà o li generarà crítiques a tots els àmbits. Se'l critica per obrerista, de fet se'l critica també pretesament per corrupte i sobretot per ser, en teoria, l'home dels encàrrecs, és a dir, el responsable de portar a la pràctica la feina bruta de Lluís Companys. Sabem que Esquerra Republicana de Catalunya als anys 30 és un partit amb múltiples corrents, amb múltiples animadversions, amb antipaties personals que provoca antagonismes extrems i greuges ans, pel que sembla, aquí es requeriria una indagació, una investigació en profunditat i sobretot es requeriria la capacitat de desxifrar si tots els portaveus d'Esquerra Republicana i tots els que en el sistema polític català dels 30 parlen d'Esquerra Republicana, tots menteixen, si hi ha algú que diu alguna part de la veritat o de si no hi ha res de veritat en cap de les acusacions. El 1932, per exemple, el periodista José María Soler deia d'ell, Companys, d'ell i de Companys, Companys, una revista que vive explotando los rabassaires. Grauja Sanz, un expistolero que de chofer de taxis ha pasado propietario de auto de lujo. És a dir, la crítica davant del revolucionari que s'ha passat al medi burgès, per dir-ho d'alguna manera, és un clàssic i normal, ja ens ha estraït. Però Grauja Sanz serà d'aquells polítics d'Esquerra Republicana que serà el blanc de totes les crítiques, de totes les caricatures, ho era Companys, com no ho havia de ser ell. No? El 1933 és acusat de l'intent de compra d'una concessió de l'Ajuntament de Barcelona per un servei d'autobusos en el context de la reordenació del trànsit de Barcelona portat a terme pel regidor d'Esquerra Baquier. I, de fet, és Amadeu Aragall, l'anterior escuder, també un dels escuders de Companys, a la connexió amb el món rabassaire, qui l'acaba denunciant. És a dir, Companys es crea un grup d'amics al voltant, té també d'altres figures, i entre elles, evidentment, competeixen pel favor de l'estrella del grup, de Companys, i també competeixen per aconseguir controlar una part del poder. Aragall l'acusa d'haver ofert aquestes 300.000 pessetes a un altre actor de tot aquest sideral, que és Josep d'Encàs, el líder del sector independentista o separatista d'Esquerra Republicana, per comprar aquesta concessió. Aquesta acusació, el 33, es tanca en fals, però l'any 34 acaba d'esclatar. És expulsat d'Esquerra Republicana, en teoria, ara ho veurem també, per haver fingit un atemptat per part de les joventuts del seu propi partit. Ara ja anirem, bueno, ja anem ara, és igual, després tornem enrere. Aquí tenim la portada d'un setmanari nacionalista radical, La Nació Catalana, que en un dibuix intenta explicar aquest pretès fals atemptat. Grauja Sanz dispara contra la Jarec, contra les joventuts d'Esquerra Republicana d'Estat Català, que són els sectors radicals del partit, radicals nacionalment parlant, els sectors que estan, podríem dir, al caire d'un lideratge messiànic protofeixista com el de Josep d'Encàs, però bé, en els seus manifestos diuen que són d'esquerres i que no de cap de les maneres són feixistes, però bé, aquest sector està en disputa amb Lluís Companys, tot i que li ha donat suport per accedir a la presidència de la Generalitat, i pel que sembla,
Josep Grau-Jesans intentant desmantellar aquest sector que suposa la política del seu líder, que és Companys, doncs s'inventa una mena de complot, un atemptat contra ell, es fa disparar el seu cotxe i aparentment s'acaba descobrint la veritat. D'altres figures, com Joan Puig i Ferreter, en les seves memòries diu que l'atemptat era de veritat. Però sí, com sigui, Grau-Jesans serà expulsat d'Esquerra Republicana, acusat de corrupció, acusat de falsos atemptats, titllat de figura menyspreable. Tot i això, no és aquesta l'única acusació. També, si repassem memòries i dietaris, forma part de la llista de figures i noms que apareixen quan es parla de l'assassinat dels germans Badia. Grau era un pistoler experimentat de la CNT. Per tant, si servia els interessos de Companys, podia ser útil per portar a la pràctica un assassinat com els dels germans Badia, o si més no, per entrar en contacte amb sectors de la CNT, o per col·laborar amb tota la gent que volia matar els germans Badia. És a dir, potser els germans Badia, el dia de la mort, tenien 5 o 6 persones fent cua a les cantonades de Barcelona per matar-los. Van ser uns o van ser uns altres? No ho sé, ningú va reivindicar l'atemptat. Però Grau-Jesans també entra dintre d'aquesta llista de figures que, pel que sembla, podien haver ofert a qui fos aquesta possibilitat. Forma part també dels rumors, de la rumorologia, sobre l'assassinat d'Andreu Reverters, el cap de la policia de l'ordre públic català, implicat en un complot a finals de novembre del 36 contra el propi president de la Generalitat i contra la CNT, i que, en ser descobert, acabarà sent assassinat. També hi ha fonts que parlen de Grau-Jesans com un dels que acaben assassinant Reverters. Per tant, podríem dir que si ens creguéssim tots els rumors, un home d'acció no deixa de ser mai un home d'acció encara que tingui un escó. Tampoc ningú perquè tingui un escó deixa de ser d'altres coses, bones i dolentes. Però és una figura que, si aprofundim en una mínima o una àmplia recerca d'arxiu creuada amb moltes d'altres trajectòries vitals dels anys 20 i 30, segurament el trobarem en totes les accions violentes o en tots els moments on hi ha algun acte violent dels anys 30 al voltant d'Esquerra Republicana. Per tant, se l'expulsa del partit el 34, però la gent, quan, i això potser ens podria portar una certa credibilitat respecte a la seva participació en fets violents, quan algú ha fet favors importants, tard o d'hora l'acabes rehabilitant. Després dels fets d'octubre del 34, és rehabilitat per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'hem expulsat, però bé, no hauria ser tan greu fingir un atemptat. El 36, l'abril del 36, és escollit compromissari d'Esquerra Republicana per votar en l'elecció del nou president de la República, que serà Manuel Azaña després de la destitució d'Alcalá Zamora. Durant la Guerra Civil serà anomenat inspector a la CAMSA i durant l'últim any de guerra, l'última etapa de la guerra, el 38 serà inspector dels delegats i comissaris municipals dels ajuntaments de Catalunya. Per tant, és evident que o l'amistat amb Companys no s'havia trencat o els favors que li devien doncs, van acabar sent recompensats amb una sèrie de càrrecs un cop passat un període més o menys transitori d'ostracisme polític. Acabarà exiliat a Toulouse després del 39 i l'última informació, l'últim lloc on el podem localitzar és a Mèxic l'any 42, on seguirà sent militant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, ell viatja 10 anys abans que l'expulsin d'Esquerra Republicana. Qui és en aquells moments, a mitjans dels anys 20, Grau-Jesans? A mitjans dels anys 20, ell és un taxista. És un taxista que ha viscut als Estats Units en un període indeterminat, encara per acabar d'establir, que ha escrit un breu llibre, Lo que yo he visto en Norteamérica, on parla, breu llibre, són 50-60 pàgines, on parla del maltracte que pateixen els immigrants
d'on siguin quan arriben als Estats Units, la discriminació, les condicions, les males condicions de vida i tot plegat. És col·laborador d'algunes publicacions amb aquell pseudònim que hem vist abans, Armando Sopelana. És un home d'acció, és un home d'acció, un pistoler, un transportador, una mula d'explosius, un repartidor d'explosius per la ciutat de Barcelona, un col·locador de bombes. Per tant, és una figura, insisteixo, d'acció. I potser l'acció no s'abandona mai. És fundador del sindicat de transports de la CNT a la ciutat i el 1921 ja se li dona o se li concedeix la possibilitat de viatjar a la Unió Soviètica. La majoria de comentaris de membres de la CNT coetanis a Graus-Jacens durant els anys 20 el titllen de bolxevic, de formar part del corrent dins de la CNT, ja des de la Revolució Russa, partidari del règim que s'està establint a Moscou i al conjunt del que després serà la Unió Soviètica. Aquell any 24, uns mesos després, al juny, uns mesos després de la mort de Lenin, a principis d'any, i menys d'un any després de la instauració de la dictadura de Primo de Rivera a Espanya, la CNT ha sigut il·legalitzada o serà il·legalitzada al maig de l'any 24, per tant, poc abans del seu viatge, forma part d'un grup, amb Desideri Trilles, de membres del comitè de transports, no directament de la CNT, però sí proper, en aquells moments, ara ho veurem després, està en una altra línia, però sí proper a la CNT, que viatgen a Moscou per participar del Congrés de la Internacional Sindicalista Roja. És un viatge, entre altres coses, del qual sorgirà la Federació Comunista Catalana Balear i on hi participaran figures destacades com Joaquim Maurín, com veurem també després. Per tant, si el veiem als anys 30 i el veiem als anys 20, és una figura diversa, ha canviat. Aquest canvi entre els anys 20 i els anys 30, allò l'explicita Joan García Oliver en les seves memòries, en l'Eco de los Passos, quan parla d'un episodi anecdòtic, sense més transcendència, durant el mes de finals de mes de maig d'abril de l'any 1931. En aquells moments, maig del 31, Graus-Jacens encara no és diputat a Corts, les eleccions són a finals de juny, però ja forma part d'Esquerra Republicana. I García Oliver se'l troba en un banquet dels membres d'Esquerra Republicana, García Oliver fa de cambrer, i Graus-Jacens fa de comensal, fa d'autoritat. I escriu García Oliver: "Me tocó formar parte del equipo de camareros que servirían el banquete de los republicanos catalanistas. Entre los comensales estaba Graus-Jacens, exanarquista expulsado de los Estados Unidos, chofer de taxi que en el año 23, antes del golpe de Estado de Primo de Rivera, utilizábamos para el traslado de bombas de mano y explosivos de una barriada de Barcelona a otra. Pero Graus-Jacens, que como anarquista individualista nunca dio señales de tener apetencias políticas, se incrustó en el grupo de catalanistas de Companys y con estos fue de los que tomaron el ayuntamiento barcelonés el 12 de abril y arriaron la bandera monárquica que ondeaba en los balcones proclamando la República Catalana". Bueno, Companys no proclama la República Catalana, però per García Oliver suposo que tot hauria de ser igual, tota república estava per enderrocar-la. "Me dijo que se sentía apenado de que yo fuese su camarero en aquella ocasión. Cuando a la hora de los discursos le tocó hablar a Juan Casanovas, que de enemigo demasiado en París a causa del separatismo y del viaje a Moscú de este, ahora desayunaba diariamente al son de los segadors, dándose cuenta de mi presencia, recordando que yo formaba parte de la comisión del meeting del 1 de mayo que asaltó la plaza San Jaume o San Jaime, arremetió injuriosamente contra los nuevos demagogos, héroes de motín callejero, que según él, proclamada la República, como gentes monárquicos, se dedicaban a alterar el orden. Graus-Jacens estaba lívido. No le hagas caso, me dijo, es un sin compostura. Cuando termine de hablar, iré a decirle que debió agradecer los esfuerzos en pro de la República. No le digas eso, dile de mi parte que tenga preparadas las 2.000 pesetas que me debe, pues mañana iré al ayuntamiento a cobrarlas". És a dir,
100 graus de sants, segons García Oliver, un cert remordiment, podríem dir, del seu pas a la política activa. Pensem, recordem que el 1 de maig de l'any 31, amb una manifestació aparentment sense més i intentant portar al despatx de Francesc Macià les demandes obreres de la CNT, s'acabarà produint un enfrontament armat entre els Mossos d'Esquadra que vigilen el Palau de la Generalitat i la manifestació anarquista. Greuge Sans, per tant, s'ha passat al lado oscuro, però sent remordiments. Té una part encara de certa connexió, de connexió absoluta amb figures com García Oliver. Perquè durant els anys 20, insisteixo, que Greuge Sans ha sigut membre actiu de la CNT, tot i que no ha format part dels corrents més propers a l'anarquisme. És a dir, no s'ha vinculat al grup d'afinitat anarquista, ha format part dels comitès sindicalistes revolucionaris a partir de l'any 22 i sempre, a partir d'aquell moment, s'ha decantat per el suport explícit a la revolució russa i al règim que en sortirà. Els seus articles, que es publicaran al diari La Batalla entre octubre i novembre del 24, que són dos articles, podríem dir, potser insubstancials, parla, o no tant, ell parla dels transports, de la marina mercant soviètica, del món del ferrocarril, de les infraestructures del ferrocarril soviètic, doncs tenen l'interès de veure com no només ell, sinó molts dels viatgers a la Unió Soviètica que en aquells anys estaven passant per Moscou, doncs acabaran en llocs absolutament antagònics. Per exemple, Òscar Pérez Solís, que tindrà una trajectòria extremadament complexa del PSOE al Partit Comunista per acabar a Falange, Andreu Nin de la CNT a la Federació Catalana Comunista Catalana Balear, el BOC, és a dir, el Bloc Obrer i Camperol, és a dir, Greuge Sans no és una excepció, ni entre els que acaben Esquerra Republicana de Catalunya, ni entre els que d'una militància anarquista revolucionària en els anys 10 i 20 acaben fent un itinerari que els portarà, en alguns casos, a canviar absolutament de corrent polític o, en d'altres, senzillament, a evolucionar per l'esquerra en diferents branques de l'esquerra revolucionària. Parlarà Greuge Sans, al marge dels dos articles que escriu immediatament durant els anys posteriors, els anys 30 de la Revolució Russa? Als anys 30 jo no he trobat referències d'aquell, amb la seva experiència i presència a Moscou, a Leningrad en concret, l'utilitza com a argumentari polític per defensar els seus posicionaments o les seves crítiques envers la política d'ordre públic o la política reformista massa moderada de la República. Caldria una investigació aprofundida, sobretot de les seves col·laboracions periodístiques en diaris, per exemple, de Bilbao, que en aquests moments no estan digitalitzats i, per tant, es requeriria una certa recerca aprofundida per intentar teixir totes aquestes figures que acaben a Esquerra Republicana, per què hi acaben. David Martínez Fiol, per exemple, en estudiar els sindicats de funcionaris en parla molt, però per què acaben allà, què tenen en comú tots, com evolucionen posteriorment i per què no van a parar a d'altres formacions. És a dir, caldria establir realment una xarxa biogràfica d'anarquistes catalanistes d'esquerres des de, com a mínim, principis dels anys 10 fins a l'exili del 39. Els articles. Els articles parlen de ferrocarrils i vaixells. Els ferrocarrils, com en tot el món contemporani, segle XIX i segle XX, i sobretot si parlem de Rússia amb la seva extensió descomunal i la construcció del Transsiberià, evidentment tenen una transcendència. Durant la Guerra Civil Russa, tres quarts del mateix. El famós tren de Trotsky, allò blindat que servia per allò anar combatent pels fronts, i evidentment el ferrocarril com a eina ja durant la Primera Guerra Mundial i posteriorment per traslladar centenars de milers de soldats als fronts de guerra, tindrà una transcendència. De què parla Greuge Sans en els seus articles? Doncs parla de la meravella que és la Unió Soviètica. Allà no hi ha crítica possible. Podríem dir que se sent, en certa mesura,
allò il·luminat, no amb una alegria literària descomunal, però sí que parla d'un país, o d'una federació, o d'un territori del que sigui, d'una entitat, on les condicions laborals són modèliques, i ell ve de la Catalunya o de l'Espanya dels anys 20, on evidentment, després dels anys posteriors a la Primera Guerra Mundial, o venint de la crisi de l'any 17, l'obrerisme anarquista, és igual, de qualsevol corrent, la UGT d'altres parts, ha hagut de lluitar, ha combatut en pràcticament una guerra al carrer davant de les forces d'ordre públic, dels sindicats, de la patronal, és a dir, d'una violència constant i d'una violència a gran escala, als carrers de Barcelona, de Sabadell, de les principals localitats obreres catalanes, i arriba allà i troba el món ideal. Condicions laborals modèliques, igualtat en tots els esglaons de la vida professional i laboral. En el cas, per exemple, de la Marina Mercant, ell explica com els capitans de vaixell cobren el mateix que els oficials, cobren el mateix que els mariners sense més qualificació, perquè primer havien pagat més els capitans, però havien acabat decidint que la gestió humana, la gestió de la igualtat perfecta, doncs havia de derivar en uns salaris similars per tothom. Parla, bàsicament, de la propaganda, de com la propaganda ho inunda tot, de com la propaganda és repartida, per exemple, quan parla dels ferrocarrils, com el tren serveix per portar a tots els extrems, no? Perquè evidentment els ferrocarrils soviètics no arriben a tot arreu, però per on hi hagi una via de tren arribarà la propaganda soviètica. I això creu ell que és absolutament rellevant en un país amb una extensió territorial com la de la Rússia i després posterior Unió Soviètica. El mateix en la casa del mariner, en les instal·lacions que tenen els mariners de qualsevol nacionalitat que arriben al port de Leningrad i on tenen doncs, les habitacions dedicades al culte a Lenin, a la literatura soviètica, a informar-se. Per tant, el vagó roig de la propaganda que recorre les línies de tren i sobretot parla de l'eficiència soviètica, cosa que amb el pas de les dècades la literatura i la historiografia posarà en dubte que els soviètics fossin molt eficients a l'hora de gestionar qualsevol aspecte, podríem dir, laboral, econòmic, de la vida. Dos aspectes concrets i dos fragments dels seus articles. El luxe no és només pels rics, i ho explica d'aquesta manera. Potser si la revolució hagués acabat amb tots els edificis luxosos no n'hagués fet falta de construir cap altre, no? Però diu, l'edifici de referència, i està parlant en aquest moment de les instal·lacions principals del ferrocarril a Leningrad, l'edifici de referència és grandioso y lujoso en extremo. Este se va a destinar para comedores de los obreros de los ferrocarriles. A la entrada, una sala llena de lavabos de mármol con grandes espejos y unos hermosos guardarropas. Seguidamente se pasa a los salones comedores, grandes, espaciosos, todo blanco, todo limpio. Subimos al primer piso, donde están instalados los salones, biblioteca, descanso, tertulias, etc. Estos salones están llenos de grandes butacones y por todas partes hermosas arañas artísticas, restos de palacios. Los compañeros me explican que la reparación de la casa ha costado 22.000 rublos, que los han pagado el sindicato ferroviario y las cooperativas. La administración irá a cargo de estas últimas. Es decir, Graugesans y veu el paradís. Tot és perfecte, no hi ha espai per cap mena de crítica. I parlant de la Marina Mercant, la Unión de Marinos cuenta en la actualidad con 200.000 afiliados. Solo el 5% no son socios de la organización. Està parlant amb un dels responsables de portar-los a visitar aquestes instal·lacions, és a dir, com si anem a Corea del Nord avui en dia, hi ha algú que ens porta, evidentment la visita no és lliure, no podien anar pels llocs estrangers i ja està. Doncs diu, solo el 5% no son socios de la organización. Acaba diciéndome, sonriendo el camarada delegado, que me ha ido explicando. Juntos nos encaminamos al salón de la oficialidad. Un retrato de Lenin preside. Los compañeros me dicen que cada vez que la tripulación o una parte de ella se tiene que reunir, lo hace allí. Unos gritos que parten de la proa llaman mi atención.
Los compañeros ríen y me llevan hacia el sitio indicado. Amarrado a la barandilla, un oso pequeño está rugiendo. Los camaradas me explican que lo compraron por 4 rublos, unas 16 pesetas, cuando solo tenía un mes. En la actualidad tiene 4 meses y se enfada porque no quiere estar amarrado. En la mar, me dicen, lo soltamos y se pasa la vida en el gallardete del Palau Mayor. És a dir, té interès el que explica Grauja Sans d'aquest viatge? Bueno, té interès en la mesura en què veu confirmada la seva utopia de que la Unió Soviètica és el paradís dels obrers. Sí, si hagués escrit 20 anys després unes memòries, potser ens desmentiria. Ho vaig veure com el paradís terrenal en aquells moments, 20 anys després, no. No sabem, per exemple, quin és el paper de Grauja Sans durant la Guerra Civil en la relació amb el PSUC i amb la intervenció soviètica a la política catalana i a la política republicana. Per tant, el que em permetrà, no sé quan, perquè hi ha masses coses a la vida per investigar i masses a la vegada, la incitació del professor Pic, és a intentar teixir una mínima biografia de Grauja Sans i d'altres figures que hi ha al seu voltant per veure per on va l'aigua dels rius que condueixen moltes d'aquestes figures obreres revolucionàries dels anys 20 a acabar formant part d'un partit, podríem dir clàssic, socialdemòcrata, si volem, com Esquerra Republicana als anys 30, i sobretot quin és el seu paper durant la Guerra Civil, quina és la connexió amb els seus antics amb els seus antics companys de la CNT, quina és l'opinió de Grauja Sans quan la CNT desencadena la revolució en els primers mesos de la Guerra Civil i quina és també la seva interacció amb els comunistes del PSUC posteriorment. I aquí ho deixo. Gairebé, gairebé, i sense gairebé, estem dintre l'hora, sorprenentment. Obro un torn obert de preguntes i, de fet, jo diria que hi ha per preguntar, no? Preguntes? Una? Ningú més? Així preguntaré jo també. Dues. En molts altres de les exposicions hem vist que molts dels turistes que anaven a la URSS tenien moltes coses, bueno, els que anaven amb esperances més altes quedaven molt decepcionats. Aquí hem vist que parlava d'un paraís obrer. Té algunes crítiques, ell, de lo que veu? No, insisteixo en que si hagués temps a la vida i unes quantes reencarnacions, segurament, no, però properament sí que serà, intentaré fer una mica més de recerca, sobretot hemerogràfica, respecte als articles que potser va publicar a d'altres llocs respecte a aquest viatge. Aquí hi havia dos fragments, però en el conjunt dels dos articles, i també articles que publiquin d'altres membres del grup que va amb ell en aquells moments per veure si coincideixen tots. En aquests articles no hi ha cap escletxa de crítica, cap. I, evidentment, aquests articles es publiquen a l'Espanya de Primo de Rivera i no a la Unió Soviètica. Evidentment, allà no hauria sigut possible ser crític i aquí sí que ho era. No hi ha cap moment en el qual dubtis de que ell ha trobat allà la perfecció. I tampoc, com dic, no tenim testimoni de com valora amb el pas dels anys, ja no el viatge, sinó l'existència de la pròpia Unió Soviètica. Caldrà investigar molt més, insisteixo, als anys 30, si canvia d'opinió o no, i la seva producció de premsa durant els anys posteriors al 24. Però en aquells articles allò és el món ideal. També és veritat que venint de la Catalunya i Espanya de l'any 24, no ho sé si era ideal, no ho sé, potser eren dos extrems, per les condicions laborals i per les condicions de vida d'un obrer, no ho sé. Millors potser ho eren, Lenin acabava de morir, el trànsit cap al període estalinista més d'un cara, encara li mancaven anys, estaven en plena nep, i per tant, no sé si la impressió en aquest sentit estava molt alterada per una certa obertura del món soviètic. Respecte a aquesta perfecció i a l'ambient net i blanc, em passa pel cap una anècdota de la Tamara Solonevich, que descriu com una delegació americana i els americans pragmàtics i molt oberts doncs arriben al centre del poder sindicalista, és a dir, al Palau del Treball de Moscou.
i es queixen obertament del mal olor dels lavabos, que se sent pestilència ja des del primer passadís fins a l'esquena on arriben els... En aquest moment, tots els caps i funcionaris i membres, un silenci, diguem-ne, gèlid, com es pot dir això? I la resposta del funcionari soviètic és: nosaltres preferim els nostres lavabos, diguem-ne, pestilents i, diguem-ne, i no volem viure amb, o viure amb lavabos nets sota les botes de la burgesia. Aquesta és la resposta, no, la dialèctica, diguem. De fet, acaba de... els lavabos estan nets i polits, potser perquè acaben de restaurar l'edifici, no ho sé. També potser ho compara amb les condicions de vida que té ell a Barcelona o a la zona industrial, en aquest cas, eh? No sé si els nord-americans venien, evidentment, d'un món més higiènic. En aquest sentit, és interessant comparar d'on venia cadascú per saber el seu patró, el que troba la Unió Soviètica, amb què ho compara. Però és evident que ell es troba, segons explica, un edifici acabat de fer, i potser, o acabat de restaurar, o acabat de netejar, i potser amb el pas del temps, doncs, la higiene no hauria de ser la ideal. Tampoc ho hauria de ser, tampoc ho era, ni en els barris obrers de Barcelona i del seu hinterland industrial, ni en els barris ni a les fàbriques catalanes. Tampoc hi havia una higiene perfecta. Si no estic equivocat, no hi ha més preguntes del públic. Em quedo a la darrera. És curiós perquè aquest senyor ve del món de la CNT, és un home d'acció, o si voleu, clarament és un terrorista. Vull dir... Cadascú li diu com vol. Sí. I de fet, tindran curioses evolucions, perquè, per exemple, el que jo vaig estudiar, que és en Pestanya, que jo sàpiga, mai va matar ningú, més aviat ell li van disparar 4 trets i el van amenaçar diverses vegades de mort, etc. I és curiós perquè Pestanya, el 1920, que és quan hi va, és un anarcocomunista, parlarà amb Kropotkin, parlarà amb Lenin, i si us llegiu els 70 dies en Rússia, el que jo he vist, jo he llegit, és, si això és el blanc, Pestanya és el negre. Però la diferència és que aquest senyor acabarà sent parlamentari d'Esquerra Republicana i Pestanya sí, tindrà una evolució, s'enfrontarà, serà dels trentistes, s'enfrontarà a la FAI i crearà el Partit Sindicalista, però sempre serà un revolucionari. I de fet té una discussió amb el mateix Lenin explicant-li les seves diferents concepcions de revolució. Amb Lenin, no amb qualsevol altre. I Lenin li preguntarà: i què penses dels que són els meus que han viscut amb tu? I diu: em sembla que et decepcionaré, però li ve a dir: si aquests són, han de ser la dictadura del proletariat, estem apanyats, perquè són una colla de petits burgesos que no renuncien a cap privilegi i que exploten els pobres. I Lenin li replica: Pestanya un poco exagerado, jo ho vaig llegir en castellà, però tiene razón. Clar, a l'època, un dels que va amb Pestanya, que jo l'he descobert, igual el coneixes, però és Bombacci. Quan vaig llegir la seva biografia vaig pensar: ostres, primer líder del Partit Comunista Italià, amic íntim conegut com el Papa Rojo, el Papa Roig, amb els camises negres feixistes cantant una cançó que quan l'enganxessin utilitzarien els seus cabells per fer raspalls. Des de jove, amic íntim de Benito Mussolini. A l'any 37, a la clandestinitat, escrivint que els dos grans revolucionaris que hi havien hagut eren Lenin i Mussolini. I quan Mussolini proclama la República de Salo, se'n va Mussolini i el 45 l'executen amb Mussolini. Un altre que es troba allà, que tampoc el coneixia, Merino Gracia, primer secretari general del Partit Comunista d'Espanya. El 1920 havia estat del PSOE, l'expulsen del PSOE perquè crea primer el Partit Comunista Espanyol i després
es fusionen els dos partits comunistes que hi ha i creen el PC. Primer secretari general del PC va a Barcelona i entra a la Unió Republicana, ai, a la Unió Monàrquica, que aquest és el partit únic creat per Primo de Rivera, i després es passa als sindicats lliures, que són els sindicats d'extrema dreta de la patronal. Què vull dir? Vull dir que trajectòries com la del Josep Grau, que poden semblar molt úniques, no ho eren tant d'úniques. Potser el que era únic era la coherència en aquells anys. Caldria veure què vol dir coherència, si està sobrevalorada o no, i si és possible en diferents etapes de la vida mantenir una militància única davant d'escenaris personals, col·lectius, diferents. Però pel que deies de Mussolini i la Unió Soviètica, és que cal tenir molt present que l'anàlisi del que és la Unió Soviètica i del que és el feixisme italià, als anys 20 i encara a principis dels 30, no està tan clar com ho plantegem avui en dia els alumnes a les nostres classes, allò, l'extrema dreta, l'extrema esquerra revolucionària, i aquí no s'entenien a ningú. No, no. Quan es miraven els règims innovadors, podríem dir, per la dreta i per l'esquerra a l'Europa dels anys 20 i 30, hi havia molts que, doncs, que hi trobaven coses positives a banda i banda, que no descartaven un i ja està. Amb el pas de les dècades i quan els règims han anat desapareixent, ho hem classificat tot amb calaixos diferents, i o estaves amb la Unió Soviètica, o estaves amb Mussolini, o estaves amb Hitler, Frank com a sindicat. No, hi havia gent que estava una mica com un pop, allò, amb els tentacles tot arreu. Potser aquest és l'interès de la història. A vegades és més interessant algú contradictori que no pas algú monolític. No ho sé. Com a historiador, com a mínim. Jo sí, com a historiador, m'interessa molt més aquests que els absolutament previsibles, no? En tot cas, recordar-vos que queden les tres últimes ponències que, com diuen els anglesos, no per ser les darreres són menys importants, ans al contrari. A les 4 estem amb el Gennady, després vindrà el Francisco María de Domingo, clourà les jornades en Josep Vicenç Mestre. Per tant, us animo, si voleu venir, i sisplau, home, un aplaudiment, no?